Aquesta figureta que veieu, que és una nena, la més petita de tots, ha sorgit d'un encàrrec que em van fer de la Direcció General de Difusió de la Generalitat, una mica per entroncar amb el més petit de tots, que va fer l'any 1937, Lola Lenglada. Amb la mirada i amb el rostre he volgut explicar doncs, que aquesta nena és molt conscient de la seva responsabilitat. Té la mal cor, que és de mi cap a vosaltres. La flama doncs, és la llibertat, és el futur, és la vida, és el foc. La mesura és la mesura d'un infant quan neix. Un infant té tota la vida per davant. El que també vol expressar aquesta escultura és el coneixement, que el coneixement és cultura, la cultura és llibertat.